I anem a explicar un secretet que tenim, o que tinc, a un lloc que és bastant especial, on hi ha unes vistes molt maques del Penedès. Si algú s'hi apropa, hi ha un camí que va de lo que és Espiells fins a Sant Llorenç d'Hortons, a l'alçada més o menys del Cap Alzinar, on hi ha, doncs, bueno, hi ha tot un turonet on es pot veure a banda i banda, doncs, unes vistes precioses de lo que és el Penedès. Hi ha una nué també que fa una ombra molt maca, que us recomano que hi passeu, hi aneu, caminant, amb bici, de qualsevol manera, amb cotxe. Segur que hi ha un tou d'activitats complementàries, anar a dinar, fer un tou de coses. Us invito a anar-hi. Bueno, us convido.